La Fira de la Tapa de Valljunquera ha tornat a convertir el municipi en un punt de trobada per als amants de la gastronomia. Durant 2 dies, els visitants han pogut degustar fins a 200 tapes diferents repartides entre una vintena d'estants instal·lats a les 3 places principals del poble. Hem arribat a la 9ª edició, algo que el 2016, que va ser la primera, potser podíem dir que era impensable, no? Vam provar una fira novedosa, una fira que no tenia res que veure en el resto de fires de la comarca del Matarranya. Nosaltres volíem apostar pel producte de qualitat i donar a conèixer l'oli de la cooperativa Sant Miguel d'aquí, de la localitat. Jo crec que això ho vam aconseguir ficar Valljunquera al mapa. La calor intensa registrada durant el cap de setmana ha condicionat l'afluència de públic. Tot i això, des de l'organització fan una valoració positiva de la fira i ja estudien mesures per a millorar les zones de sombra de cara a futures edicions. Aquesta 9ª edició potser el que ens ha fallat ha sigut el temps. Ha fet moltíssima calor, però moltíssima. Hem vist com l'afluència de visitants ha disminuït a causa d'aquestes solejades de calor. Per tant, l'any que ve tindrem que donar-hi una volta i això que enguany teníem sombrilles comprades. Més enllà de les tapes, la programació ha inclòs actuacions musicals, tallers infantils, show cookings i activitats gastronòmiques. Una de les més seguides i que repeteix any rere any és el taller de tall de pernil. Mostrar una mica el que seria un tall professional o un tall ben fet d'un pernil en la degustació d'un pernil que estaré tallant també, una denominació d'origen de Teruel. Doncs una mica la idea és fer aquest puntet d'exhibició, de degustació i també de taller perquè la gent aprengui una mica els trucos que hi ha per poder tallar bé un pernil. Durant el taller se van donar les claus per a tallar i degustar un bon cuixot. El primer començaria quan ja comprem el pernil, per saber què és el que comprem, per tindre consciència només en el pernil, en els olis, en els vins, saber una mica quan anem a comprar alguna cosa què és el que estem comprant. En aquest cas és una denominació d'origen que és molt fàcil d'identificar en aquest cas perquè porta una marca de foc en l'estrella mudèjar que ja ens diu que és una denominació d'origen de Teruel. Malgrat les altes temperatures, l'Ajuntament calcula que entre 800 i 900 persones han passat per Valljunquera durant el cap de setmana. Els assistents van poder degustar des d'unes típiques pataques braves o croquetes fins a uns gustosos caragols.